Estem aquí perquè DINCAT és una de les principals patronals de tot el sector de la discapacitat. És amb la que més problemes tenim a l'hora de la negociació col·lectiva. Està en molts convenis i el que està passant en l'actualitat és que els tenim tots parats. Les condicions laborals cada vegada són més indignes. L'administració cada vegada dona més diners i no volen repercutir en la mateixa quantitat i en el mateix percentatge en els salaris de les persones treballadores. I sota el paraigües de social, cada vegada estem veient més coses que són tot el contrari. És a dir, sota el nom de ser patronals socials i un sector social, cada vegada les patronals són menys socials i s'està convertint en un nínxol de negoci per moltes entitats i per moltes empreses. El que s'està també donant a l'actualitat i sobretot en el sector que més ens preocupa, que és on els treballadors són persones amb discapacitat, en els centres especials de treball, sota la suposada oferta i oportunitat de donar-li una feina, s'estan donant molts casos on s'està explotant a la gent, on pagant només el salari mínim interprofessional es tenen a la categoria més baixa persones que estan fent tasques que són de categories superiors. Es condemna a tothom perquè s'està absorbint l'antiguitat, es condemna a tothom a guanyar l'SMI durant tota la seva vida laboral i guanyarà el mateix la persona que entra avui que la persona que porta 20 anys en un centre especial de treball. L'SMI no és el salari mínim interprofessional, sinó que l'estan convertint en el salari màxim interprofessional. La idea d'avui és estrictament començar aquestes mobilitzacions que tots els treballadors del sector porten molt de temps demanant-nos. Aquesta serà la primera i tot el que el sector pugui suportar anirem fent, sostingut en el temps, aquestes mobilitzacions. La vaga per nosaltres seria l'últim recurs, precisament perquè amb el salari que tenen aquestes persones treballadores, al descomptar dies de feina del seu salari, els deixa encara més precaris. I llavors no, el que contemplaríem seria iniciar una sèrie de mobilitzacions sostingudes en el temps fins que recapacitin la seva actual postura davant de les negociacions col·lectives. La discapacitat no és un negoci, potser...